Ah, se está acabando, ¿eh? Las... Aquestes noies que tenim tan maques del Vallet Figueres, la Noemí i la Nina. Són dues germanes que ho fan tan i tan bé. Ens interpretaran una variació del Vallet Encantada, que es diu Aquí. Parla també de l'amor, de l'amor que hi ha entre dues persones que s'estimen tant i tant i que passi el que passi, sempre estaran juntes. I ho volen dedicar als seus pares, que em sembla que estan aquí presents. Jo des d'aquí no ho veig, però... Aquí! Bueno, a on? Aquí, doncs... aquí! Ah, bueno, molt bé, doncs que sapigueu que us ho volen dedicar a vosaltres, suposo per l'amor tan immens que hi ha. I clar, especialment amb ells i a tothom. Fins ara.
Gracias.